Bon dia, gràcies per haver vingut un any més a la presentació de la manifestació de l'11 de setembre. L'11 de setembre, val la pena recordar-ho, commemorem, per tant no celebrem, no és cap festa, una derrota militar que comportà l'annexió política a Espanya, la pèrdua de les institucions pròpies com les Corts, la Diputació al General i de les Constitucions catalanes. L'independentisme, per tant, n'ha fet sempre una jornada de reivindicació popular. Amb la creació de l'Assemblea l'any 2011-2012 i la primera manifestació de l'11 de setembre que convoca l'Assemblea, s'aconsegueix que aquesta reivindicació, que aquesta manifestació, que aquesta mobilització de l'11 de setembre sigui massiva. Des d'aleshores ençà, les mobilitzacions de l'11 de setembre han estat una peça clau que ens ha permès arribar al referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre. L'any passat, la manifestació era la primera en aquesta etapa nova, marcada per aquestes fites que hem assolit, però també per el fet que no vam aconseguir culminar el procés d'independència i marcada, evidentment, també pel context de repressió política que vivim amb molta intensitat des de la tardor del 2017. L'any passat vam fer servir, per la manifestació de l'11 de setembre, la metàfora de la muntanya. Volíem il·lustrar amb aquella metàfora que la samarreta doncs, venia il·lustrada amb el Pedraforca, que havíem aconseguit des de la creació de l'Assemblea i l'etapa prèvia de les consultes populars doncs, moltes fites, havíem anat superant etapes en aquesta escalada a una muntanya on el cim representa la independència, l'estat independent per a Catalunya. Una de les fites doncs, importants doncs, va ser el referèndum de l'1 d'octubre, la declaració del 27 d'octubre, però no havíem aconseguit aquest cim i, per tant, en aquest context necessitàvem tornar a fixar l'objectiu polític, no deixar que la repressió política aconseguís aquest efecte d'emboirar-nos, de distreure'ns de l'objectiu polític, de paralitzar-nos, d'abandonar l'objectiu polític. Enguany ens reiterem en aquest missatge, però hi afegim un missatge nou, un nou missatge. Enguany el que afegim a la reivindicació de l'11 de setembre és un inici de resposta a la pregunta com assolim aquest objectiu polític que és la independència. I el que centrem l'11 de setembre és en una condició que creiem que és absolutament necessària per aconseguir l'objectiu de la independència. Aquesta condició que és absolutament necessària és la unitat estratègica. És una condició que evidentment no és suficient. Només amb unitat estratègica, només en unitat d'acció, només amb això tampoc està garantida la independència. Però és imprescindible, és necessària. Sense ella segur que no l'aconseguirem. És evident que cal encertar també l'estratègia, que cal encertar les tàctiques que s'adiguin, que s'inscriguin en aquesta estratègia. En aquest debat d'unitat estratègica, des de l'Assemblea hi hem posat una sèrie d'elements. Hem recalcat, no? En els darrers mesos portem insistint en el concepte d'apoderament popular, d'enfortiment, de compensació de les febleses, que tant des de la societat civil com des de les institucions vam evidenciar l'octubre del 2017 i que expliquen, en part, que no aconseguíssim l'objectiu, que no féssim efectiva la independència. I ens hem reafirmat doncs, en una estratègia de lluita no violenta per aconseguir, des de la no violència, aconseguir aquest objectiu i amb campanyes doncs, com Consum Estratègic, com la campanya de cambres, com l'enfortiment del sindicalisme nacional, doncs mirem de compensar aquelles febleses que vam detectar en la societat civil. En l'àmbit polític doncs, també hem posat sobre la taula això com a assemblea exclusivament, doncs, aquesta necessitat de que ens enfortiria políticament molt doncs, en les properes eleccions al Parlament de Catalunya superar el 50% més 1 dels vots. Tot això ho portarem, la nostra voluntat és intercanviar-ho i portar-ho en una taula amb la resta d'actors polítics, perquè del que es tracta és d'aconseguir doncs, aquest intercanvi d'idees, de projectes i acabar definint de nou una estratègia que aquest cop sigui guanyadora per aconseguir l'objectiu polític de la independència. Bé, tornant una mica al concepte central de la manifestació d'aquest any, que és la unitat estratègica,
què significa la unitat estratègica, no? Com l'entenem? Bé, nosaltres l'entenem com que des de la diversitat, perquè ningú no ha de renunciar ni a la seva ideologia ni als seus orígens, ens hem de posar d'acord per l'objectiu comú. Com representarem enguany aquest concepte força, aquesta idea clau, aquesta idea força a la manifestació? D'entrada, la manifestació la farem a la Barcelona, que és la capital de Catalunya, que seria la capital d'aquest estat independent, que és el nostre objectiu, i hem buscat una plaça gran, una plaça gran on hi conflueixin diferents carrers també grans, perquè volem representar amb aquesta manifestació aquesta idea que des de camins diferents ens trobem, hi ha un punt de trobada, que és aquesta plaça gran on ens posem d'acord per un objectiu comú, que és la independència. Finalment, comentar que, com sempre, doncs, també amb l'11 de setembre hi va un cartell i una samarreta, i que la samarreta, doncs, vull recordar que és un instrument de finançament de les campanyes d'assemblea, no? Amb els recursos de la samarreta de l'11 de setembre de l'any passat, doncs aquest any hem finançat totes les mobilitzacions que hem fet, i en un any, amb aquest context de repressió política, de vulneració constant i flagrant de drets de presos polítics, de represaliats de tota mena i condició, doncs hem organitzat, m'agradaria mencionar-ho, més de 80 mobilitzacions, concentracions, manifestacions en un any. A banda, doncs, també hem fet campanyes d'internacionalització, perquè creiem que una de les peces més importants en el procés cap a la independència i un dels elements que no vam acabar de fer prou bé en l'etapa anterior, doncs, va ser el de la internacionalització, i hem d'aprofitar aquest judici per denunciar la vulneració de drets i, sobretot, doncs, la vulneració que representa reprimir el dret d'autodeterminació, que és el primer dels drets civils i polítics, amb la campanya, doncs, Make a Move, l'autodeterminació és un dret, no és un delicte, les campanyes de hem ajudat a finançar campanyes de litigació estratègica internacional, com ara, doncs, les denúncies a Nacions Unides i altres, o la iniciativa ciutadana europea que vam presentar juntament amb el Consell per la República, i aquestes campanyes d'apoderament ciutadà, d'enfortiment de pilars fonamentals, no? Com ha estat la campanya de cambres o la campanya de consum estratègic. Bé, per part meva, doncs, res més, i ara la companya de la Comissió de Mobilitzacions de l'Assemblea, la Carla Soler, us donarà una miqueta més de detalls de la manifestació. També vull recordar que no els donarem tots avui, que sempre fem dues rodes de premsa, la de llançament de la manifestació de l'11 de setembre i una en què ja, doncs, ja obrim en la segona obrim el web d'inscripcions, etc., i ja tenim més detalls tancats de la manifestació. Moltes gràcies. Bé, doncs, bon dia. La manifestació de l'11 de setembre d'aquest any serà a Barcelona i serà concretament a la plaça d'Espanya. El que volem aconseguir fent la manifestació en aquest lloc és mostrar un punt d'unió, un punt on totes les persones, venint d'objectius divers, venint des de punts de vista diversos, des de sortides ideològiques diferents, aconseguim trobar-nos en un punt concret. Aquest punt concret serà la plaça d'Espanya, però la manifestació no serà només a la plaça, sinó que la gent vindrà des de diferents carrers. Els carrers que van a parar a la plaça d'Espanya i que, per tant, seran la seu de la manifestació d'aquest any són el carrer de la Creu Coberta, el carrer de Tarragona, el carrer de Gran Via en les dues direccions, el carrer del Paral·lel i Maria Cristina. Des d'aquesta imatge, la que precisament també es veu en el cartell, el que volem mostrar és això, que la gent, tot i que vingui de llocs diferents, des de punts diversos, des de línies ideològiques diferents, el que aconseguim com a societat civil és entendre'ns i arribar a un punt concret. Tot i que siguem diferents i vinguem de punts concrets, hem de mostrar aquest 11 de setembre que la societat civil
aconseguim unir-nos i convidem a tothom a unir-se en aquesta unitat estratègica. Com ho simbolitzem? Doncs amb tots aquests carrers que s'uneixen en un sol punt. En aquest punt ja veieu que hi ha l'estrella, que és la independència, que és l'objectiu de la manifestació d'aquest any, com podeu veure en el lema. L'objectiu és la independència, és el que ens hem de posar d'acord, és el que hem d'aconseguir mitjançant la unitat estratègica. Per això el que volem mostrar amb aquesta manifestació és tota la gent venint de llocs diferents. Serà una manifestació on es veuen molts carrers diferents, tot i que normalment hem fet un carrer o dos carrers. Aquest any n'agafem sis, i sis que van a parar un mateix punt, per mostrar precisament això, la gran diversitat, que tot i que sigui tan extensa i tan diversa, s'aconsegueix posar d'acord en un únic objectiu, que és l'objectiu independència. També hem triat la plaça d'Espanya, perquè tot i que hi ha altres llocs a Barcelona, la capital del nostre futur estat, tot i que hi ha altres llocs on es pot trobar diferents carrers que van a confluir en un punt, la plaça Espanya i els carrers que l'envolten tenen una capacitat i una visibilització que ens va bé amb una manifestació d'aquestes característiques i d'aquesta quantitat de gent. Llavors també és un lloc que es pot veure bé, que és un lloc ampli i un lloc en el qual a la plaça s'hi pot accedir bé. També ens trobem altres places on l'accés és més difícil. Llavors això és el que podeu veure en el cartell, i podeu veure que també hi ha una línia d'horitzó, perquè traiem que aquesta unitat estratègica, aquesta unió que la societat civil mostrarem i que esperem que tothom s'hi sumi, que tothom es sumi en aquesta unió i en aquesta unitat estratègica, doncs té el punt d'horitzó de futur i d'esperança. Això és el que podem dir del lloc de la manifestació i del cartell, i ara dono pas a Òmnium. Molt bon dia. Com sempre i com no pot ser d'una altra manera, des d'Òmnium Cultural estem al costat dels companys i les companyes de l'ANC en la mobilització de la Diada i per tot el que sigui necessari trobaran el nostre recolzament. I sobretot en aquests moments, no? En aquests moments de repressió, en aquests moments de persecució de la dissidència, en aquests moments de vulneració dels drets més fonamentals i a les portes d'una sentència al judici a la democràcia. Avui és més important que mai, no, preservar i reivindicar aquests drets i aquestes llibertats que ens estan sent vulnerats, i drets com, no, la llibertat d'expressió, a votar, a mobilitzar-nos, i la millor manera que tenim per reivindicar aquests drets és exercint-los, val? Perquè aquesta és l'essència de la democràcia. I en aquesta propera diada tindrem una nova oportunitat de demostrar que no estem sotmesos i que volem continuar reivindicant tots aquests drets que ens volen manllevar. Val? I si l'Estat acusa els líders de la societat civil per manifestar-nos, nosaltres ens tornarem a manifestar. I com diu el nostre president Jordi Cuixart, ho tornarem a fer. I el proper 11 de setembre ho tornarem a fer. Tornarem a sortir al carrer, ens tornarem a mobilitzar de forma pacífica, de forma exemplar i de forma cívica, com ho hem sabut fer i com ho fem sempre. Moltes gràcies. Bon dia. I moltes gràcies a l'Assemblea per tornar-nos a fer partícips un cop més dels actes que avui presentem de cares a la Diada d'aquest any. L'Associació de Municipis per la Independència sempre hem fet costat a l'Assemblea i a Òmnium. Entenem que la suma és la millor garantia de que les coses surtin bé, i amb aquest esperit encarem aquesta propera Diada. Aquesta Diada excepcional. Excepcional perquè vivim una situació d'excepció, una situació d'excepció que cal tenir present en tot moment. No ens podem permetre que el temps normalitzi aquesta aberració democràtica que vulnera de forma continuada els nostres drets i les nostres llibertats. Per això és important que el nostre dia a dia no ens faci oblidar la necessitat d'estar permanentment mobilitzats per denunciar que tenim presos i exiliats polítics.
i hem d'aprofitar totes les oportunitats per mostrar el nostre suport i explicar al món la injustícia a la que ells estan sotmesos, però també la repressió que milers de ciutadans i ciutadanes d'aquest país estem vivint només per voler decidir democràticament el nostre futur. I és amb aquesta situació que encarem una nova diada. Probablement, a més, tindrem sentència del judici farsa, d'un judici humiliant, mancat de garanties i on hem pogut veure els tics dictatorials del sistema judicial espanyol. Un sistema judicial espanyol que afavoreix sempre els mateixos, que fa de jutge i de part, que suplanta barroerament la política, segurament ajudat per la renúncia dels que l'haurien de fer. Només l'absolució podrà començar a rentar la cara a aquest estat espanyol. De cares al proper 11 de setembre, el meu desig com a president de l'AMI, i després d'alguns pactes en els nostres ajuntaments de veritat difícils de digerir, és aquesta propera diada, o espero que aquesta propera diada, entre altres coses, o potser jo diria sobretot, serveixi per visualitzar i recuperar la unitat de tots aquells que van fer possible l'1 d'octubre. Per això, des d'aquí demano als alcaldes i a les alcaldesses, als regidors i a les regidores, sortits de les eleccions del passat 26 de maig, que tinguin molt present que avui, més enllà de fer funcionar els nostres pobles i les nostres ciutats, també cal un compromís clar i inequívoc amb la construcció de la República Catalana. I l'Associació de Municipis per la Independència és una bona eina. És una bona eina perquè representem la diversitat política i geogràfica o territorial del nostre país. És una bona eina perquè tenim orelles i altaveus arreu. Altaveus que des d'ara mateix aprofitarem per instar a tots els nostres alcaldes i alcaldesses a fer la crida als seus pobles i ciutats perquè aquest proper 11 de setembre la participació, a més de cívica i pacífica com sempre, sigui més massiva que mai. I acabo. No dic cap mentida si afirmo que el món municipal ha estat una peça clau en tot aquest procés. A alguns els pot semblar que hem perdut pistonada. És evident que n'hi ha d'altres que ho desitjarien i alguns que ho intenten. Però des d'aquí els vull dir que no s'equivoquin, que el món municipal hi era, el món municipal hi és i el món municipal hi vol continuar sent. I estic convençut que la il·lusió, les ganes i la capacitat dels electes locals que avui fa 11 dies varen prendre possessió dels nostres càrrecs esdevindrà una part important de l'energia que necessitem per avançar cap al nostre objectiu. Un objectiu que, com diu el lema d'aquesta diada, no és cap altre que la independència. Una independència inclusiva per fer les millors polítiques pels nostres veïns i veïnes, però que de sortida garanteixi els drets bàsics i fonamentals de totes les persones. Moltes gràcies, llibertat, presos polítics i exiliats, salut i república. Bé, doncs ara ha arribat, després de saber el lloc de la manifestació, ha arribat el moment de veure la samarreta d'aquest any. Aquesta samarreta és una samarreta d'un color nou, d'un color cridaner, d'un color vistós, d'un color que ens recorda a l'horitzó, que ens recorda l'esperança, és un color de futur. I a més, els protagonistes d'aquesta samarreta, com podeu veure, és clarament l'Estat. L'Estat és l'estel, l'estel és l'Estat, la independència, el nostre objectiu, el punt d'unió que ens ha d'encabir tots dintre d'aquesta unitat estratègica. L'altre protagonista de la samarreta, al costat de l'estel, és la gent. Veiem totes aquestes columnes de gent que poden venir d'objectius ideològics molt diferents, però que tots s'acaben unint en aquest estel, en el nostre objectiu, que és la independència. Sí. A darrere podeu veure el logotip de la brújula, que és un logotip que hem estat utilitzant també durant aquest any, per mostrar que el nostre camí és clar, que estem orientats i que sabem quin és el rumb que és cap a la independència.
Ah, campanya d'estiu. Bé, i un cop presentades les samarretes i el lloc de la manifestació, us volem parlar també una miqueta de la campanya d'estiu. L'11 de setembre no és un fet aïllat, sinó que des de l'Assemblea hi treballem des del primer any, des del 2012, amb una campanya que encetem el mes de juny i que anomenem campanya d'estiu. Aquesta campanya reforça el missatge de l'11 de setembre, que en aquest cas és la unió estratègica, la unitat estratègica per la independència, i el que fa és treballar per reforçar aquest objectiu. El volem treballar amb dues línies. El que volem principalment és aconseguir que la societat civil estigui mobilitzada. Com dèiem abans, hem analitzat els punts febles que havíem tingut l'octubre del 2017 i des de l'Assemblea estem treballant per reforçar-los. Una de les línies que volem reforçar per mostrar que la societat civil està organitzada per empoderar el poble i per fer-nos forts com a societat independent són les campanyes que ja hem estat fins ara, les campanyes d'enfortiment dels sindicats, les campanyes d'enfortiment, per exemple, de la Cambra de Comerç, d'altres col·lectius professionals, la campanya de consum estratègic i també, com parlàvem, la denúncia internacional. És evident que és un dels camps en els quals hem de treballar, és un dels camps que podem aprofitar la repressió que tenim per denunciar-la a l'exterior i legitimar el nostre procés d'independència, i hem iniciat una sèrie de campanyes europees i ben aviat sabreu uns detalls d'algunes que tenim en marxa. I un altre camp en el qual volem treballar molt amb la societat civil és el que tenim en el nostre pla estratègic, que és i en el nostre full de ruta, que és la lluita activa no violenta. Volem, com a societat civil, conèixer aquesta manera de lluitar per treballar-la, enfortir-nos i utilitzar-la per arribar a la independència. Per això hem creat un documental de producció pròpia, que ben aviat també en podreu veure un fragment, per explicar a tota la societat com es lluita d'aquesta manera, amb la lluita activa no violenta. I finalment, com a totes les campanyes d'estiu, doncs les nostres territorials tindran el material necessari, tant per fulletons, volumètrics, com per exemple material per poder fer rèpliques de l'acció de l'11 de setembre, que explicarem també d'aquí uns dies. Perdoneu si hi ha alguna pregunta. Hola, escucha. Hola, vale. Sería una pregunta para la señora Elisenda. El otro día pudimos nuestras cámaras captar un momento en el que usted se refería a nuestra compañera de Antena 3 Noticias, Blanca Basiano, como pesada, borde y española, un tono despectivo. Nos gustaría saber cómo se siente después de escuchar sus propias palabras tras referirse a nuestra compañera simplemente por el hecho de preguntar en una rueda de prensa. Gracias. Vostè fa referència a un comentari privat i l'únic que sí que vull aclarir o matisar o explicar és que quan vaig descriure-la per identificar-la amb el meu company, estava parlant d'una periodista i per descriure-la vaig definir-la com espanyola, com si hagués sigut una periodista francesa, doncs hagués dit aquella periodista francesa o aquella periodista anglesa. Això és tot. Perdón, entonces no sé, lo de española entiendo que no se refiere, o sea, que no lo toma como algo despectivo. No, evidentment, és una definició, és una descripció d'un fet objectiu. Pesada y borde, no sé si le querría pedir disculpas a mí. Bueno, es que yo creo que si hem de... Bueno, no crec que haguem d'estar justificant-nos de comentaris que fem en privat. Merci. Sí, bon dia. Volia preguntar un tema més logístic. Si a més de convertir la plaça Espanya en una intersecció de diverses vies, està previst, de fet en el cartell s'intueix alguna cosa, que hi hagi algun toc més de color, per exemple, amb una estrella al mig de la plaça, o que es dibuixi algun tipus de senyera. Sí. Bé, això, la descripció concreta de l'acció, que encara la Comissió de Mobilització està treballant, la deixem per la segona roda de premsa de l'11 de setembre, no? Que vols afegir alguna cosa?
En tot cas, l'any passat ja es va veure que era una manifestació més austera, en què no es demanava a la gent que es fes tantes accions, però en tot cas sí que ho deixem per les properes setmanes. Sí. Aquest any diuen objectiu la independència. El Sant Jordi del 2015 van dir que tindríem la independència. Ara el senyor Canadell diu que la independència arribarà el 2030-2040. Què en pensa de les paraules del senyor Canadell i l'objectiu quin any és? Jo crec que bueno, en aquesta anàlisi una mica de les febleses, fortaleses del passat i de les errades i dels encerts que hem comès, crec que una de les qüestions que potser va ser una errada és fixar dates de manera excessiva, no? Llavors, la meva resposta és que la independència és més necessària que mai, amb la vulneració de drets que hem patit. Només cal llegir el dictamen de Nacions Unides del Working Group for Arbitrary Detention, el grup de treball per les detencions arbitràries, que demana la llibertat immediata dels presos i que enumera tots els drets fonamentals que aquesta detenció arbitrària ha estat vulnerant, per evidenciar com de necessària és la independència sortir d'aquest estat que reprimeix, que vulnera drets, amb l'únic objectiu de garantir la unitat d'Espanya, i per tant la resposta és el més aviat possible, però que sigui efectiu, que ho fem bé. Jo volia saber, parleu de que l'objectiu final de la manifestació serà l'estrella, serà la independència, però esteu dient que voleu que vinguin persones de tots els punts de vista diversos, que com es pot entendre això? Bé, doncs, com sabeu, l'Assemblea Nacional Catalana és una associació que té un objectiu, que és la independència. Llavors, a les manifestacions de l'11 de setembre, des de la primera, amb el lema del nou estat d'Europa, doncs han estat manifestacions per la independència. La mateixa manifestació just abans del referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre era la del sí, no? Era la manifestació pel sí, si recordeu la samarreta. Llavors, per tant, el que nosaltres com a entitat independentista estem defensant és aquesta unitat estratègica de tots aquells que tenen aquest objectiu comú, que és aconseguir la independència. I aquells que tenen aquest objectiu comú són diversos ideològicament, poden ser doncs d'esquerres, de dretes, de centre, poden ser ecologistes, poden ser ideologies diferents, orígens diferents, poden ser vinguts d'arreu, però comparteixen aquest objectiu. I, per altra banda, és evident, i així ho hem posat en el full de ruta de l'Assemblea, que necessitem ampliar aquesta majoria social i política per la independència, però nosaltres creiem que l'ampliació de la majoria no l'aconseguirem des de la renúncia o des de no dir les coses pel seu nom. Creiem que tenim un projecte suficientment engrescador, amb suficients arguments com per aconseguir ampliar els suports a aquest projecte concret, polític, que és el de fer una república catalana. I en aquest sentit, ja post 11 de setembre, doncs també ens estem plantejant tornar a treballar arguments favorables a la independència, que en un moment determinat del procés ens van fer molt forts, ens van fer augmentar molt el suport a la independència. Els hem de renovar perquè ara en tenim molts més de raons i d'arguments per la independència. Hem de saber com enfocar-los comunicativament i treballar-hi, però per tant, sí, hem d'ampliar els suports, però per un objectiu concret que tenim nosaltres en els nostres estatuts des de la Fundació, que és aconseguir la independència, la llibertat plena del nostre país. Sí, bon dia. Aquí, Martí Puig, de l'Agència EFE. Volia preguntar com creu que casa aquesta unitat estratègica amb el que vam veure ahir al Parlament, que Esquerra es va abstindre a l'hora de tramitar una ILP a favor de la independència i Junts per Catalunya va votar a favor. A veure, evidentment, el que va passar ahir al Parlament és una cosa que no ens agrada, com també, com ha esmentat el president de l'AMI, doncs no ens agrada determinats pactes que s'han fet en alguns ajuntaments, no? Nosaltres, en el posicionament municipal de l'Assemblea, doncs vam demanar que no es fessin pactes amb el bloc del 155, i el que va passar ahir, evidentment, no ens agrada. Però com ho interpretem? Com un símptoma del que passa quan justament no tenim
no estem treballant per l'objectiu comú amb unitat estratègica i no estem aconseguint doncs, aquesta unitat estratègica. No? Sembla que l'horitzó es desdibuixi, sembla que els objectius polítics doncs, s'atenuïn, la gent està desorientada, és absolutament lògic que tornin a sorgir iniciatives de la societat civil per tornar a posar pressió. Creiem que poden ser un error determinades inadmissions, no? En el seu dia, a l'etapa del 2009 al 2011, també es van inadmetre moltes ILPs i IPs, iniciatives populars, no només ILPs. I després ens hem trobat que això ho paguem després perquè ho agafen com a precedents de coses que el propi Parlament ha desestimat, no? Per tant, no ens agrada, però també és veritat que des del punt de vista de l'Assemblea, com deia abans, creiem que hem de treballar les febleses i que ara mateix aquestes febleses detectades el 27 d'octubre que fan que no s'intenti ni tan sols fer efectiva aquella declaració d'independència, doncs hi segueixen essent i per tant les hem de treballar. Llavors les hem de treballar amb unitat estratègica i compensant, analitzant totes aquestes febleses fins a poder tornar a estar en el moment en què tornem a plantejar la independència des del Parlament. Res, és una tonteria. Quin tipus de blau és la samarreta? Ens ho podríeu aclarir. És turquesa, això. Turquesa, no? I el Pantone? És blau turquesa. Hola? Sí, aquí. Soc Blanca Fia, del diari El País. Aquí. Ah, sí. Volia saber, una qüestió de números. Bueno, en realitat, dos. Una, quina quantitat es va recaudar l'any passat per la venda de samarretes, que dieu que és el que ha servit per finançar totes les mobilitzacions d'aquest any. I una altra és quan parleu de que sembla que s'ha perdut pistonada. Jo voldria saber si l'ANC com està vivint això en la mateixa associació. Si hi ha hagut alguna pèrdua d'associats o al revés. O sigui, vull saber si també vosaltres teniu alguna mena de baròmetre. A veure, en termes de la samarreta, el que nosaltres sí que podem dir és que nosaltres amb les quotes dels socis, però això ja una mica des de molt a l'inici de la creació de l'Assemblea i les primeres manifestacions, amb les quotes doncs, financem l'estructura i les samarretes serveixen per les campanyes, no? Per finançar les campanyes. I en termes tant de venda de samarretes, l'any passat va ser l'any rècord de venda de samarretes, però no et sé dir ara la xifra exacta que vam recaptar, sí que hi ha una part que se'n va a les territorials i una part que es queda a nivell del Secretariat Nacional per finançar les campanyes nacionals. I per altra banda, en termes de número de socis, en el darrer any hem incrementat els socis, en el mandat d'aquest secretariat hem incrementat els socis nets en 8.500, crec, si no recordo malament, i en aquests moments xifres tancades no de l'1 de juliol, sinó de 1 de juny, som 47.000, érem 47.600 socis, i quan vam iniciar el mandat doncs estàvem amb 39.000, i després tenim 47.600 socis i em sembla que són uns 45.000 simpatitzants. En global doncs fem una xifra d'una base social que sumem socis que són els que paguen quota i simpatitzants que reben tota la nostra informació però no paguen quota mensual o trimestral, doncs entre 90 i 95.000 persones. Però en termes de números de socis els hem incrementat. De fet, a l'Assemblea General a Lago ja vam informar que els havíem incrementat en un 20%. I és evident que el tipus de mobilitzacions que estem fent ara són molt continuades. És a dir, és que sovint ens mobilitzem cada vegada que hi ha una vulneració de drets, sigui la Junta Electoral que vulnera el dret de ser elegibles en el cas del president Puigdemont, Toni Comín i Clara Ponsatí, sigui les vulneracions de drets polítics, siguin les suspensions temporals, sigui totes les vulneracions que es van produint, a banda de que al voltant del judici, de manera unitària, en una taula de mobilitzacions, vull remarcar, amb els partits polítics, amb els tres grups parlamentaris, CUP, Grup Parlamentari Republicà
i Junts per Catalunya més Òmnium, doncs també hem convocat, i amb el suport de l'AMI també, i altres entitats, també hem estat convocant doncs, moltes mobilitzacions a l'entorn del judici, no? Des del dia d'inici del judici fins al dia de final de judici. I per tant, doncs, bueno, a part que a nivell de les territorials, doncs moltes territorials fan concentracions setmanals, algunes diàries, per la llibertat dels presos, ja es manté una societat fortament mobilitzada, però és evident que, bueno, que és una mobilització molt constant i que també hem d'acabar d'aprendre tots plegats a veure com la dirigim, com concentrem els esforços perquè no generi tampoc un desgast. Aquí, Elisenda. No, jo volia saber una mica quina és l'estratègia de fer-ho a la plaça d'Espanya. Precisament venim de... Sí. És la vuitena manifestació després de grans manifestacions sí. per tota la Diagonal, Gran Via, sí. i almenys sorprèn sí. que es triï un lloc en aquest sentit, veient el passat tan petit. Ah, no. Bueno, digues tu. Bé, de fet, plaça Espanya és el punt d'unió, però en cap moment hem pensat que només ompliríem la plaça Espanya, sinó que, com hem dit, hi ha molts carrers que van fins a la plaça Espanya. Fins on arribaran aquests carrers i la distribució dels trams també és una cosa que explicarem quan llancem la pàgina web de les inscripcions. Però no és una manifestació de plaça Espanya, sinó que és una manifestació de diferents carrers, que són carrers molt amples, com per exemple el carrer Paral·lel, el carrer Tarragona, el Maria Cristina... És la suma de diversos carrers, sinó que el que deia és que el que fem aquest any és mostrar aquest dibuix d'unió cap a un centre, però la manifestació no és només a plaça Espanya, sinó que és a la plaça d'Espanya més tots els carrers que l'envolten. Mai parlem de xifres, evidentment ho calculem perquè per seguretat hem de saber els límits, però es pot veure més bé quan hi hagi la distribució dels trams, que serà amb la pàgina web.